En Toni tenia ja tota la ceba sembrada, 70.000 euros invertits que no sap fins a quin punt podrà rescabalar perquè la seva producció va a hotels i restaurants. Diu que no n'ha quantificat les pèrdues. Sí, no ho cuido perquè són grosses. Sí, costa molt fer produir aquest gènere, costa molt. Una part per ventura es podrà redirigir a petits consumidors, però la ceba grossa és difícil de vendre al detall. La gerent de la distribuïdora Sant Marc, que li comprava aquesta ceba per revendre-la a hotels, confirma que els pagesos que la subministren han modificat les produccions. La producció d'hivern ja la va reduir un 40%, val? I la producció d'estiu té fins en abril per poder sembrar, però en vista de lo que vendrà, el turisme no arrencarà, crec que se sembrarà molt poc. Aquest majorista Pobler despatxa el 85% del gènere al sector turístic. Confia en expandir la venda directa per esmorteir-ne el cop. Assà ja també confia en els residents. El 70% dels seus associats venien a hotels i restaurants. Tot aquest producte, si no surt a través de les grans superfícies, de supermercats o de les mercats, de les botigues, aquest producte s'haurà de tirar. La cooperativa Camp Mallorquí, de fet, assegura que ja confia en els mallorquins i que els 5.000 cooperativistes sembraran igual. Si els mallorquins no consumeixen hortalissa que sembrar, l'any que ve no en sembrarem. Pot ser que no tinguem hortalissa per 100% de la població, però a prop ens podem fer si la sembrem. I a més, recalquen que més que mai producte de temporada.